Per mi el Premi Dona TIC suposa responsabilitat. Responsabilitat perquè, tot i que és un reconeixement a una trajectòria, tens el deure, tens el compromís, d'alguna manera, de ser un referent per les noves generacions de dones que es vulguin endinsar al món de la tecnologia. Recordo molt bé quan jo vaig començar aquest procés, tots els dubtes, totes les pors que tenia, la manca de referents on jo em podia projectar i, per tant, espero ser aquest referent, aquesta imatge per moltes noies que comencin i que es donin compte que treballar en una carrera tecnològica i liderar-la no només és una realitat, sinó que està a l'abast de tots i de totes. Clar, moltes vegades crec que el problema és que si no tens referents, no? Si no et pots mirar, no? amb dones o no? qualsevol persona que et pugui servir com a referent o que et puguis, no sé, com d'inspiració, difícilment et plantejaràs coses si no saps que existeixen, no? I crec que també hi ha una mica el cliché, no? de dir les dones amb aspectes tècnics, doncs són molt tècnics, no? no tenen impacte per la societat, i després el que t'adones és que és completament el contrari, vull dir que ja no únicament les enginyeries, no? però també carreres tècniques o ciència tenen molt impacte a la societat i també són molt creatives i d'innovació. Cuando una chica, cuando una persona joven elige una carrera o piensa sobre su futura trayectoria profesional, eso tiene un componente muy aspiracional, en el sentido de que tú quieres ser o te quieres parecer a alguien, ¿no? Y por eso mismo los referentes son tan importantes. Si todos los referentes que tú conoces son referentes de hombres, es muy difícil que tú te puedas proyectar en esas personas, ¿no? Creo además que no solamente es importante que haya referentes, sino que haya referentes que sean cercanos o que sean accesibles. Es decir, que no sean siempre supermujeres referentes, sino que sean mujeres normales, de la misma forma que hay hombres normales que todos conocemos, ¿no? O sea, que los referentes son importantes en la medida en la que nos permiten a nosotros, que nos dan una condición de posibilidad del tipo de cosas que luego podremos hacer.